Bon dia a totes i tots. Benvingudes, benvinguts. Gràcies per acompanyar-nos. Avui sí és potser un dels dies més importants de l'any. Com sabeu, avui presentem l'exposició La pràctica de l'art, la retrospectiva d'Antoni Tàpies, coproduïda conjuntament amb el Reina Sofia i en col·laboració també amb Bosart a Brussel·les, un trident que finalment arriba a Barcelona i que, sens dubte, com ja hem anat anunciant en ocasions anteriors, és la gran exposició de l'any, és el projecte del centenari, comissariada pel Manolo Borja, que m'acompanya a la meva dreta. Gràcies, Manolo, per tota la col·laboració, els diàlegs. No m'extendré molt, òbviament, amb el tema de l'exposició, perquè per això està ell. Hem acompanyat Toni Tàpies, un plaer estar amb el Toni, sobretot no només perquè sigui el fill de l'artista, sinó també per la proximitat amb la que ha treballat també i continua treballant amb el llegat del seu pare, i que d'alguna manera tots plegats esperàvem el projecte amb moltes ganes, sobretot pels girs que li ha donat. Puc dir, jo que he vist tant la de Brussel·les com la de Madrid, que és diferent a totes, que és un nou marc conceptual, tot això en parlarà el Manolo, sens dubte, i de fet només em detindré amb dues petites coses. La primera, per aquells que no ens vau poder acompanyar l'1 de juliol, com veieu, hem passat de ser Fundació Tàpies, Fundació Antoni Tàpies, a Museu Tàpies. Són dos perquès molt senzills. El primer és una qüestió d'identitat, perquè té molt més a veure amb allò que fem diàriament, amb les accions i activitats que desenvolupem de forma quotidiana. És a dir, si voleu, podem anar des d'allò més canònic, que pot ser la definició d'un ICOM, a conservar, estudiar, investigar, etc., però també comunicar, acompanyar, esdevenir espai de coneixement, activador de l'esperit crític, espai d'acollida, espai de trobada, sortir també, pensar aquests extramurs, que ho hem fet també en projectes com el que ara tenim a la façana, per tenir una qüestió d'identitat clara. Hi ha una segona, no? I dic això perquè les fundacions, que l'art que es manté, que també algú de vosaltres ens ho ha demanat, és una qüestió fiscal i administrativa que sens dubte és molt útil, però com a identitat som un museu. Amb totes les seves contradiccions i tensions, però segurament reconeixent-nos des d'allà és molt més interessant abordar-les. També important entendre que la Fundació, quan es va crear, era un moment en el que potser no estava tan explotat el concepte, però avui en dia fundacions en tenen la caixa, tenen les assegurances, DKV, qualsevol banc en té, i nosaltres, com dic, per activitat quotidiana, som molt més propers al museu. Segon lloc, molt senzill, comunicació, i es basa en l'observació. Entren moltes persones que passen per davant. La nostra façana, malauradament, està un dels eixos principals de Barcelona. Això vol dir un trànsit increïble, molt de soroll, però d'un soroll visual, acústic també, però especialment visual, moviment, i moltes persones entraven a dir-nos, sobretot a llibreria, i aquí dins què hi feu? Doncs jo escoltar aquestes preguntes em sembla important i ens preocupa. Per tant, posant la paraula museu, facilitem molt aquesta comunicació de primer contacte. Dit això, passem al projecte La pràctica de l'art. És un projecte ampli, com sempre. Hi ha l'exposició i des de l'exposició es despleguen tota una sèrie de dispositius. Ens centraré bàsicament en dos, perquè molts dels altres els coneixeu, que és el Seminari Internacional, del que parlarem tot seguit, un seminari que ha estat co-coordinat pel Manolo i per mi, que és Representació i enigma des del llindar de les imatges. Com ja apunta el títol, el que es pretén és qüestionar precisament aquest moment en el que ens trobem actualment, un moment en el que jo crec que ens hem de redefinir, que estem en un moment d'assumir la necessitat de reescriure certes historiografies, un moment en el que tenim molt clar que estem davant d'un canvi de paradigma que ens obliga a qüestionar les genealogies que ens acompanyen. Per tant, tornar a mirar per tornar a escriure i pensar plegats. Tot això de la mà de diferents teòrics de la imatge, historiadors, sociòlegs, antropòlegs, teniu aquí tot el llistat, des de Hans de Christ, Leda Martins, José Antonio Sánchez, Rita Segato, Maria Sierra, Amador Vega, entre molts d'altres. També serà un seminari dit en tres dies. Cada un dels dies es treballarà un concepte diferent, una manera, més que un conflicte, una dicotomia diferent, sempre des de la contradicció. És a dir, és un seminari que sí parteix aquesta tensió que ens permet d'alguna manera poder-nos posicionar davant del món, no per trobar
ja ho sabem, veritat absoluta, sinó precisament poder obrir, no?, nous paradigmes. I tancant l'any, serà, ja acabo, em semblava important en aquest centenari, està lligat a l'exposició perquè Manolo l'ha inclòs i estem molt contents, però ens venia molt de gust treballar des de la teoria, des del pensament, algun aspecte, i això en aquesta casa de vegades és difícil, que s'hagués tocat poc o pràcticament gens, no? I consideràvem que la sèrie 3, tot i que havia tingut una exposició i som conscients, calia d'un estudi profund. Per tant, ens ha semblat molt pertinent i necessari dedicar l'últim seminari de l'any amb exclusivitat a la fabulosa sèrie 3, amb un seminari que es diu Jo, tu, món, símbol i univers. Un seminari també dividit en diferents dies on, i amb aquest ordre, convidem a historiadors de l'art, a teòrics de la imatge i a poetes. Per què? Sens dubte, considerem que la sèrie 3 és un univers en si mateix, és una espècie de llenguatge íntim, però que alhora, no?, està ple de símbols, signes, que ens acosten a un llenguatge personal que transcendeix aquesta intimitat, sense abandonar-la, sense deixar-la enrere. També és una manera de reivindicar la figura de Teresa Barba, qui el va acompanyar al llarg de tota la seva vida. Ho fem també amb el Premi d'Escriptura Crítica, però també amb aquest seminari que ara es podrà veure a l'exposició. Pensem que cal aquesta mirada, aquest estudi, per, òbviament, extreure'n uns continguts que tant de bo puguem publicar. Jo no em vull allargar molt més, només sí. Hi ha moltes més activitats, és d'educació, cursos, visites, tallers i moltes altres coses. Un documental d'Albert Serra, que s'estrenarà al novembre, un concert de Jordi Savall, que serà al desembre, però com dic, el programa és molt ampli. Ara ens centrem en la pràctica de l'art. Aquests dos seminaris sí que van especialment lligats, ja dic, el primer coordinat amb el Manolo, el segon juntament amb la Judit, perdó, que no ho he comentat. I abans de passar la paraula a Toni Tàpies, sí, volia agrair, com sempre, a totes les institucions que ens recolzen, Generalitat de Catalunya, Ajuntament de Barcelona, Ministeri, ACE, qui també ha col·laborat amb el fabulós catàleg que avui podem presentar, finalment es presenta, el catàleg tant de l'exposició del Reina com d'aquí, fins ara no havia vist la llum, i bueno, tota la sèrie de col·laboradors i, per descomptat, el nostre equip, en aquest cas, Pablo, Maria, que estan per aquí, per tots aquests dies de muntatge, també amb el Manolo, un treball que ha sigut intens. I abans de passar la paraula, només constatar que, com veureu, hi ha molts canvis. No només és diferent conceptualment, hi ha moltes peces que no formaven part ni a Madrid ni a Brussel·les, i això crec que realment hem d'agrair-li al Manolo l'esforç titànic que s'ha fet en aquestes darreres setmanes. Dit això, Toni, tot per tu. Gràcies a tots i totes. Benvingudes, benvinguts. En primer lloc, gràcies per la vostra presència. Jo seré molt breu, simplement expressar la meva satisfacció de veure aquesta exposició que hem generat des de la primera itinerància al Museu de Belles Arts de Brussel·les, després al Reina Sofia i finalment aquí, que d'alguna manera és la casa d'Antoni Tàpies i Barcelona, que és la ciutat on ell va decidir viure. I gràcies, volia agrair molt personalment a Manolo Borja perquè ha fet un comissariat excel·lent. Són peces fantàstiques, algunes molt difícils de veure perquè sempre estan en col·leccions o privades o institucionals de l'estranger i és molt difícil veure-les aquí aplegades. Jo crec que és una gran oportunitat i espero que el públic que vingui a visitar l'exposició disfruti i en fi, res més. De nou, gràcies i espero que us agradi l'exposició. Manolo. Gràcies, Imma, gràcies, Toni. I volies començar, és habitual, però n'hi ha que dir-lo. Donar les gràcies a l'equip, als que han estat amb mi en les sales com Maria i Pablo, però a tot el resto de l'equip, publicacions, protocol, premsa. Però sí que he de dir que l'última vegada que vaig treballar en esta casa va ser en el 98, me pareix, i encara no sé, ara igual me falla la memòria, igual estava l'exposició, el tatuatge i el cos, o s'estava acabant,
que d'algun modo n'hi ha una presència ahí. I de fet ja vaig estar en el MACBA, en el Reina, en la Bienal de São Paulo, etc, etc. I tinc que dir que un equip tan professional, tan dedicat, tan carinyós, és difícil de trobar en un altre lloc, o sigui que per mi és un, el tornar a casa és un, ha sigut un tornar a casa de veritat. O sigui, moltes gràcies per fer-lo tot molt, molt fàcil. Entonces, l'exposició. L'exposició, com han dit Inma i Toni, és, diguem, la tercera, és el final d'una trajectòria, i per tant té coses que compartís en les altres, sobretot més en la del Reina, però n'hi ha unes altres coses que són totalment distintes, a part de que n'hi ha algunes obres així que no s'havien vist en els altres llocs, simplement perquè no guardaven, no quadraven, sí que n'hi ha algunes coses que són distintes. Què és similar i què és distint? Similar és quan ens vam plantejar el fer, diguem, l'any TAP, i és allò que te preguntaves, què n'hi ha de nou de Tàpies. Sobretot què en podria haver nou en la seva casa, en la Fundació. I una cosa que crec que és nova en esta exposició, tant en Madrid com així, és el fet de... Jo vaig fer 7 exposicions de Tàpies, si no recordo mal, a part de tots els moviments de la Fundació durant 10 anys. I n'hi havia una cosa que se me queixava sempre, i era que li em deia, tot molt bé, tot el que fas està molt bé, comunicació sobre el mur, no sé què, però això són idees teues. Jo no me sent representat totalment en això, perquè no reflexa la meua forma de veure, la meua forma de treballar. Bueno, ara estic exagerant, no ho diria tan afirmatiu, però això era el context. I quina era la seva forma de treballar, sobretot en els últims anys, quan ja va tindre un estudi més gran en Campins? Bàsicament, li passava a Teresa una sèrie de mesures, allò 30 per 40, 2 per 5, que tenien una certa lògica. L'estudi normalment estava buit o semi-buit, tenia tots els llenços, totes les maderes, i ell es començava, havia fet una sèrie d'idees en uns quaderns que se mostren per primera vegada així, i es començava. Entonces, si es començava, es començava en un quadre petitet, molt gestual, segurament el contrari o era més gestual o l'equilibrava d'un altre món, però l'important era que sempre estava en relació. De fet, tenia un altillo, tenia tant en Barcelona com en Campins, on veia els quadres i li agradava veure molt les relacions. I de fet anava creant un ambient que per a mi té que veure amb les idees d'Enrico Crispolti, que era un crític italià que, com molts crítics italians, han sigut oblidats, i que ell coneixia, i este parlava de la idea de l'ambient com un element social, com un element que crea un espai que és afectiu, és polític, és social. I aquest espai afectiu, que d'un modo no se pot descriure a nivell, diguem, d'emocions, és un afecte que traspassa les disciplines, és un afecte que no té res que veure en aquesta cosa immanent, un poc literal d'avui en dia, és una altra cosa, que té que veure, per exemple, la música de Wagner, aquesta música que ens envolta. I aquest ambient era el que d'algun modo que han intentat recuperar, fer. I que a més ell ho marcava molt clarament, treballant molt sovint els límits del quadre, els límits on una cosa se relacionava amb una altra. En el Reina això ho vam fer creant 3 ambients, on hi havia un element, òbviament, hipotètic o fictici, diguem, com recrear 3 estudis. A vegades en més datos, perquè ja sobretot al final eren estudis que anaven a visitar en el Toni, tots anaven a Campins molt sovint, uns altres més hipotètics, mirant documents o imaginant què faria. En canvi, així és una altra cosa. En primer lloc, com ha dit el Toni, aquesta és la casa de l'artista, va ser un lloc escollit per l'artista, on ell s'imaginava com l'obra se podria veure. Això és una. Després, els espais, els llocs tenen memòria, i així n'hi ha una memòria de tota una sèrie d'exposicions que s'han fet, d'una col·lecció que s'ha fet, d'unes activitats que s'han fet.
Entonces, sí, lo que, y n'hi ha una cosa evidenta, i és l'exposició de si té un cert, és un recorregut biogràfic, però no en un sentit literal, allò de que en el 84 va tindre un atac de cor i se representa en un atac de cor, o tal dia se va trencar Teresa un braç i n'hi ha un braç trencat, com de Roberta. sinó que és una altra cosa, és, diguem, una biografia en el sentit de que ell va reflexionant contínuament quin és el seu paper en el món, a nivell polític, a nivell intel·lectual, quin és el seu paper en relació a la seva obra, que té una vida pròpia, molt sovint se li escapa, i òbviament entre aquest triangle, entre ell, l'obra i el món, és com se va construint aquesta espècie d'itinerari de biografia. On, a diferència d'uns altres llocs, així, encara que no vulguis, un està mirant una peça dels anys 70, l'Esperit Català, i en l'ull se te pot anar a una peça que n'hi ha en la planta de dalt, que són dels anys 90. Doncs, aquestes relacions tenen molt que veure en aquesta casa. Aquestes relacions tenen molt que veure en un moment on se crea la fundació, es comencen a fer una sèrie d'exposicions en ell, una sèrie d'exposicions on ell participava, se fa un catàleg raonat i on ell es comença, diguem, a anar pensant i repensant sobre la seva pròpia obra. I sempre, a més, també en un sentit irònic, en un sentit, sempre s'ha parlat molt de la relació de Tàpies en Picasso, en Miró, en els surrealismes, però igual n'hi hauria que pensar també en la relació de Tàpies en el Dada, perquè n'hi ha un element irreverent, com quan, per exemple, se pinta el cul i el fica en un paper, és com, i l'emmarca i el firma. És com dir, estic fent allò, un element sublim, però al mateix temps estem fent una altra cosa. I aquest moviment, aquesta relació, aquesta espècie de temps espiral, és d'un modo la novedat, i és la novedat també de que en el congrés, en el seminari, estiga una figura com la de Maria Martins, que ha teoritzat sobre aquesta idea de que el temps és espiral, que el temps va i ve, que tu estàs al mateix temps que estàs veient una cosa immediata, estàs recordant una altra cosa. I aquest element de moviment, que és quasi com una coreografia, on les obres se van relacionant, és, crec, la novetat i aquest element de memòria de la Fundació. És el que en un altre lloc no se podria fer i així sí que s'ha pogut fer. Això ha implicat, en alguns casos, i no ha sigut, diguem, per ficar novetats per novetats, sinó que en alguns casos han aparegut unes altres obres perquè l'exigia l'espai, l'exigia aquest moviment, en uns altres casos n'hi ha uns altres que han tingut que no estan així. I per tant, és una exposició totalment, són les mateixes obres en molts casos, però és realment distinta i que parla de Tàpies, parla de la seva pràctica, parla del temps i parla de la Fundació. I parla d'un artista que és evidentment un monument històric, és un dels grans artistes, és el gran artista de la segona meitat del segle en l'estat espanyol, és una de les grans figures del seu moment, però que al mateix temps, si en lloc de nàixer en el 23, haver nascut 70 anys després, en el 93, la seva obra seria de total actualitat. Per què és d'actualitat? Perquè n'hi ha un element que té a veure en l'espiritualitat, no en un sentit religiós, sinó en el sentit material de l'obra, en un sentit on no hi ha una separació entre l'espectador i la matèria, entre el subjecte i la matèria, que ell insistia molt en la seva època i que nosaltres, en una època que estàvem més interessats per la crítica institucional, per una altra cosa, tal vegada no volíem veure, però que està ahí i que avui dia té quasi més interès que mai. I que estava ahí, a pesar de que és un artista modern, humanista, però és una figura bisagra que ja està apuntant moltes coses que dic, podria afirmar un artista contemporani. Una altra cosa que és interessant, molt important en la seva obra i que també se veu en aquesta exposició, és un artista que clarament té un estil molt definit. De fet, si ara en alguna exposició traiem
el nom de Tàpies, immediatament saps, si tu veus una obra i no veus la cartela o el títol, en el cas de Tàpies és molt fàcil d'identificar perquè té un estil, però sin embargo n'hi ha una cosa que va subjacent, que va més enllà de l'estil. L'estil és una cosa que ell utilitza i utilitza en molts modes. I això és una de les novetats que n'hi ha ací. Per exemple, el fet que les obres dels anys 40 i 50 estiguin en prematèries, estiguin al mateix nivell que les matèries clàssiques, és per mostrar com n'hi ha una continuïtat. N'hi ha una continuïtat, bueno, n'hi ha una cosa evident. Al principi veiem que n'hi ha molts autorretrats, perquè n'hi ha element d'introspecció, i després podem dir que les matèries són abstractes. Però una matèria és una tàpia. Una tàpia és tàpies, de fet és una reflexió sobre ell mateixa, sobre la materialitat de la seva persona. I per tant, veiem que n'hi ha una sèrie de connexions que van més enllà. Aparentment són obres distintes, però després no ho són. I aquesta continuïtat, aquest element de trencament i ruptura està al llarg de l'exposició. De fet, n'hi ha un element quasi de xoc, que invitaríem a l'espectador a que vinga a veure, i és que potser veiem una figura, un element, per exemple, n'hi ha una figura molt clara, que és un autorretrat dels anys 40, que està en aquests ulls que ell tenia en les celles i les mans així mirant a l'espectador, i aquesta figura se repeteix. De fet, en el 88, en aquesta planta, n'hi ha una altra figura que ve directament d'ahir, però se repeteix d'un altre modo. És una repetició que és diferent, que sempre és igual. Llavors, i se xoc, i n'hi ha diversos. N'hi ha, per exemple, una cosa molt clàssica, que és aquesta matèria en evolució, aquesta espècie de matèria on hi ha com bombolles, que es comença, se veu ja en un quadre dels anys 50, i després, per exemple, en l'obra de la Fundació Marc, que està en aquesta planta, torna a aparèixer d'un altre modo. I per tant, hi ha aquests elements de xoc, d'aparèixer i de desaparèixer, que també són importants i que té a veure, en definitiva, en aquest element de ritornello, de temps espiral, que per mi seria l'element central d'aquesta exposició. I parlant també d'escoltar l'artista, de tindre veu en l'artista, la publicació, en aquest cas, més enllà que n'hi hagués un text de Pedro Llan, un Carles Guerra o Kathleen Chaffé, n'hi ha un element troncal en el catàleg, en la publicació, que és la veu de l'artista. La veu de l'artista a partir d'entrevistes, però també sabem que les entrevistes a vegades és com una figura on ell se presenta davant, diguem, performa d'algun modo. Però després també estan els documents, on tal vegada ell no performa perquè una carta que li fa a un ministre o un director general en l'època de Franco. Un dibuix que té o una nota que té després en els anys 80. En això tal vegada no tenia una voluntat de perdurar, però està ahí. És també la veu de l'artista. Llavors hi ha nou documents i entrevistes que d'algun modo és l'element troncal del catàleg i que van repassant en la publicació aquesta visió també de l'artista i que és una de les novetats que introduïm en aquesta publicació. I crec que no m'he deixat res. Farem la visita. Bueno, si m'he deixat alguna cosa, segurament m'he deixat. Si hi ha alguna pregunta, per descomptat, és un moment, però si no, ara farem una visita a l'espai, que jo crec que també és el lloc. Mentre es mirem i que el Manolo ens acompanyi. Una pregunta? Si no, comencem la... Digues. Hola. I en aquesta presentació d'aquí de Barcelona hi ha alguna obra nova que no s'hagi vist a les altres? Sí, n'hi ha diverses. N'hi ha... Passa jo en els títols, sóc un desastre. El León de Sumac, se diu? Una obra dels anys dels 50 que no s'havia vist, de fet jo l'havia vist soles en reproducció, quan en totes les 17 exposicions mai l'havia vist en el catàleg raonat i no l'havia trobada. Aquesta és nova. Després n'hi ha... León... Com se llama? Somac León. Somac el León. És abajo, és un León. Col·leccionista d'aquí a Barcelona. Després n'hi ha dos, aquesta està en el catàleg, n'hi ha una altra que està al catàleg, que parlant d'aquestes figures que tornen, n'hi ha una figura masculina
nua en els anys 40, en les dues cames, diguem, en terra, i aquesta figura se repeteix després també en els anys 2000. Aquesta està també nova. I després n'hi ha unes altres, n'hi ha una que se diu l'aixeta, que és un pelet dadaïsta, brosiana, que és com una aixeta que tira a terra en lloc d'aigua, que està dalt. També n'hi ha una, n'hi ha diverses, o una que, per exemple, que vaig caçar, perquè em portava així, que se diu Pintor Malvaig, que és, crec que és una obra important d'aquest moment, que és de la Fundació. O sigui que, a part de les relacions, n'hi ha, jo diria que n'hi haurà unes 10 o 12 que són distintes, una vegada. Sí. Bon dia. Volia fer una pregunta al fill del senyor Antoni Tàpies respecte a aquest estudi que tenia a la casa de Campins. Igual que hi ha altres artistes que van deixar rastre en el territori, el seu pare va deixar també un rastre en aquest territori. Teniu pensat en algun moment de que l'espai sigui visitable o reconeixible o identificable? Et refereixes a l'estudi de Campins? Bueno, és un tema que està una mica en l'aire, no hem pres cap decisió. En aquest moment l'estudi està buit. Ja dic, n'hem parlat amb la família, però no hi ha cap decisió encara presa. Podria ser, però no t'ho podria dir, sincerament. Doncs, si no hi ha preguntes, si us sembla, anirem a veure... Ah, una cosa només. El catàleg, recordar-vos que a banda del catàleg també s'acompanya un facsímil dels quaderns de Tàpies, perquè és un catàleg especial també, en aquest sentit, que no havíem comentat. Important. I res, si ens voleu acompanyar, serà un plaer començar la visita.